tots, a tothom. Fem aquesta roda de premsa una hora abans de la presentació oficial i pública pels dos continents, anava a dir, perquè farem una presentació pública d'aquí una hora tant per Europa com per Amèrica. Però la fem una hora abans per poder atendre les peticions o les observacions, les preguntes que ens poguéssiu fer els periodistes i tinguéssiu curiositat. D'aquí una hora l'acte serà una mica més solemne, per dir-ho així. Potser no disposaríeu de la possibilitat de fer preguntes o us privaria. Pensaríeu que no és el moment on ens ha semblat pertinent fer aquesta roda de premsa. Bé, avui presentem doncs, el Diccionari Ferrater-Mora, que és, en paper era això. Era això. Eren quatre volums. Quatre volums de 2.000 pàgines cada un, pràcticament. En total, més de 4.000 entrades. Quan dic entrada, vull dir entrada al diccionari, que era pràcticament moltes vegades un article, com si fos un article. I finalment, després d'anys de treballar-hi, fa uns 4 anys que hi estem posats, la gent de la Cátedra Ferrater-Mora i el segell editorial Gibinatae Ediciones, doncs podem fer públic el diccionari. Que el trobareu en l'URL, i ara intentaré compartir la pantalla, perquè el veieu pròpiament, veieu la criatura, doncs el trobareu en l'URL diccionario... ara no el veig, un moment. 3B diccionario de filosofia .es. Aquest és el lloc on el podeu trobar. Ja. Disculpeu, a veure si me'n surto. A veure, ara sí. Aquest és el diccionari. Espero que el pugueu veure. Aquesta és la pàgina web. Com us deia, aquest és l'URL. Us en donàvem la referència també en la convocatòria de premsa i la teniu en el dossier de premsa que us hem preparat. Si algú no el té, per cert, sisplau que ens ho digui. És una pàgina com solen ser les pàgines dels diccionaris. Més que un diccionari és gairebé una enciclopèdia, jo diria, per la quantitat d'entrades i de temes que hi ha. Com podeu comprovar, té el que sol tenir qualsevol diccionari, que és una classificació per ordre alfabètic de les entrades que hi ha. Les pots veure totes ordenades, te'n diuen, diguem, el nombre d'entrades que hi ha, etcètera, etcètera. Això és el que trobàvem més habitualment. La gràcia que té d'haver-lo digitalitzat, aquest diccionari, és que, evidentment, podem fer recerca per paraules, búsqueda per paraules. Per exemple, si comencem, si anéssim, a fer una recerca sobre ètica i la busquem, fem aquesta recerca en aquest espai de búsqueda per paraules, el mateix cercador ens suggereix possibilitats, que comencen per ètica, si cliquem sobre aquesta possibilitat, ens surten els resultats. És a dir, aquestes són les vegades que apareix l'expressió ètica en el diccionari, 534. Val a dir que en aquesta possibilitat, la de posar ètica, en aquest cercador almenys, tal com ho hem presentat, tal com ho vam pensar, permet incloure en la recerca, en els resultats de la recerca, aquelles expressions que contenen ètica però que no necessàriament serien, per dir-ho així, sobre la paraula o el concepte ètica. Fixeu-vos, ara en sortirà algun. Biogenètica. Biogenètica, exacte. Biogenètica. Aquí l'ètica, diríem, l'expressió ètica, que està unida a biogen, doncs també ha quedat captada, per dir-ho així, ha quedat captada i apareix en el resultat de la cerca. Si algú vol fer una recerca més afinada, llavors ha de clicar sobre l'opció de... Aviam si puc moure això així, sobre l'opció de paraula exacta, és a dir, que faci una recerca per la paraula exacta ètica i llavors ja només apareixeran les entrades que hi ha ètica. En aquest cas, com que jo hi he posat un espai,
només hi ha aquesta. Si hagués fet així, en sortirien 226. Serien 226. Fixeu-vos en aquesta recerca que hi ha entrades noves. Aquesta és una versió del diccionari digitalitzada, és el gran avenç que suposa, és la feina important que hi hem fet, l'hem digitalitzat tot el diccionari, però a més l'hem ampliat i hem incorporat una sèrie de noves entrades. En total, hi tenim, aquí al principi es poden veure, ara mateix hi ha 67 entrades i se n'aniran incorporant més. Dit d'una altra manera, el diccionari no només el presentem digitalitzat, tal com es troba, sinó que el presentem ja ampliat i en fase d'actualització. Dic en fase perquè tot just ho comencem. Avui presentem una criatura que comença a créixer, per dir-ho així, però que encara no està feta del tot. I si haguéssim de ser sincers, segurament que és una criatura que no s'acabarà, per sort, és una de les sorts de les criatures digitals d'aquest tipus, que no s'acabarà mai de morir, espero. És a dir, que sempre estarà, d'alguna manera, en procés d'actualització. És l'avantatge de disposar del diccionari online, que sempre està a disposició de les actualitzacions que hàgim de fer, sempre està a disposició, diríem, dels canvis que calgui introduir. I això em porta a la tercera cosa que volia dir, a banda de la possibilitat de buscar per del que suposa que estigui digitalitzat i la possibilitat de buscar paraules, filtrar per temes, les recerques o filtrar per autors classificats per ordre cronològic, que és el que tenim aquí, igual que les recerques poden filtrar per temàtiques, diríem, de les disciplines pròpies de la filosofia, això és el que ens permet aquest espai de la recerca. A banda d'això, dic, volia remarcar el fet que hi ha entrades noves, per tant, que és un diccionari digitalitzat i ampliat, però una tercera consideració que volia fer és que la iniciem, aquesta etapa, sense que tingui un final determinat. Això ens comporta a nosaltres una problemàtica, un problema que és el de fins a quin punt podem nosaltres actualitzar una obra que és d'un senyor, que és de Josep Ferrater Mora, i que si té una gràcia és que sigui que hagi estat escrita per justament una persona, un dels filòsofs, si no el filòsof més important del segle XX, que és Josep Ferrater Mora. I aquí teníem un repte important, perquè es tractava de digitalitzar-lo, ampliar-lo, però no putinejar-lo fins al punt de desnaturalitzar-lo. Aquí teníem un repte important i per fer front a aquest repte, que fins que no superàvem, per dir-ho així, fins que no disposàvem de criteris per superar aquest repte, doncs no tenia sentit emprendre la tasca de digitalitzar-lo i ampliar-lo, doncs per superar aquest desafiament o aquest repte que suposava el fet de tocar el diccionari, tocar-lo per dins, doncs es va anar molt bé disposar del consell de la persona que avui ens acompanya també, el doctor Terri Cabres, director honorari de la Càtedra Ferrater Mora, i amb ell i parlant-ho amb persones que coneixen aquestes qüestions del que és l'edició d'obres ja d'autor, vam finalment adoptar un parell de criteris que era, en primer lloc, encarregar les entrades noves estrictament especialistes, gent que en sàpiga d'aquella àrea. Això fa que el diccionari Ferrater Mora sigui de Ferrater Mora i d'altra gent que intervé en una mesura molt limitada en aquesta obra. Això en primer lloc. Els col·laboradors els podeu trobar aquí i disposem d'una nòmina, jo diria, de col·laboradors molt, molt espectacular, de gent d'arreu d'Espanya i en part també de Sud-amèrica amb un entrades noves a gent que té una trajectòria més que reputada i més que sòlida, això d'una banda, i d'altra banda establir un límit a les entrades noves, que poguéssim introduir. I això ho vam pactar amb la vídua Ferrater Mora, que malauradament va morir fa un any. En homenatge a ella li dediquem aquest apartat que diguem autor del mes, cada mes destacarem una entrada o un autor. En aquest cas
per començar, atès que va morir el dia de Sant Joan de l'any passat, dediquem l'entrada a Priscila Noy Mancón, la vídua de Ferreter, doncs el que vam decidir amb la senyora Con, amb la professora Con, va ser un límit d'un 10% d'entrades noves a les que té el diccionari Ferreter Mora. D'aquesta manera es garanteix que sigui el diccionari Ferreter Mora. A nosaltres, com a Cata Ferreter Mora, evidentment ens interessa especialment que això sigui així. No només ens interessa que hi hagi un diccionari, sinó que ens interessa que hi hagi, sobretot, el diccionari Ferreter Mora, que sigui el diccionari de Ferreter Mora. D'aquesta manera, amb aquest criteri d'un 10% d'entrades noves, demanant col·laboració a persones d'una reputació fora de dubte, i marcant sempre que hi ha una nova entrada o sempre que hi ha un canvi en una entrada vella, perquè algunes vegades hem hagut de canviar o s'han de canviar algunes de les coses que va dir Ferreter Mora, i que sigui, per exemple, perquè la persona ha escrit una obra nova, un autor determinat ha escrit una obra nova, o perquè ha fet un gir en la seva trajectòria, doncs cada vegada... el que va dir Ferreter Mora, ho marquem cromàticament. Les entrades queden marcades cromàticament. Per exemple, ja que tenim aquí també el doctor Terri Cabres, ell, que se n'ha fet un far, n'ha fet moltíssimes d'aquestes entrades, si anem, posem per cas, a la primera, que es veu aquí en un color griset o grisot diferent, que cromàticament ja es detecta, ha estat, diríem, afegida, actualitzada pel doctor Terri Cabres. I queda marcat sempre d'una manera ben clara què s'ha tocat respecte al que hi havia, què s'ha afegit respecte al que hi havia, què s'ha tocat respecte al que hi havia. Amb aquests criteris, un cop vam veure clar que això era possible, i una versió digitalitzada t'ho fa possible i fàcil, un cop vam veure que això era possible, ens vam sentir valents per tirar endavant la digitalització i l'ampliació del diccionari. Ens ha ocupat, com us dic, 3-4 anys ben bons, finalment hem arribat a bon terme, ho hem pogut fer, i aquí tenim l'obra, aquí tenim l'obra. Terri, cedeixo la paraula per si vols afegir alguna cosa. Molt bé, moltes gràcies, moltes gràcies, John. Bé, bona tarda a tots. Jo estic particularíssimament content per aquesta obra magnífica que ha dirigit l'actual director de la càtedra, Joan Vergés, perquè hem de tenir present, veiem, dues coses. L'una, si el diccionari Ferreter, que se li va encarregar quan ell era a l'exili de Mèxic, als anys 40, i que va començar amb un sol volum. Si el diccionari Ferreter ha sigut una obra absolutament extraordinària en el camp de la filosofia mundial, perquè ha sigut el diccionari més complet fet per una sola mà i un dels més usats i més útils, si això era veritat, ara calia posar-lo a l'abast de la gent amb els mitjans actuals que la gent té a l'abast. No es podia deixar tal qual. Recordo que Ferreter va acabar l'última versió seva, que ja no en va fer cap més, tot i que encara era viu, però va ser l'any 79, oi? I aleshores se'm va encarregar a mi, al cap d'un temps, de dirigir a la càtedra Ferreter Mora l'actualització en paper d'allò, però esclar, és que passava que ell, per exemple, havia acabat, això que comentava en Joan Vergés, ell havia acabat l'any 79 i Sartre havia tingut la mala sort de morir-se el 80. És a dir, des de l'any 80 Sartre ja quedava antic, oi? Perquè ja no hi havia l'edat de la seva mort. Oi? I per tant, nosaltres ens vam dedicar en aquells moments a posar les dates de mort, a posar les noves obres, a fer alguna introducció d'articles nous, etc. I això ho vam fer l'any 94. Per tant, estem parlant de 26 anys que fa que s'havia posat al dia el diccionari. Era imprescindible fer aquesta obra que ara han fet, que serà d'una utilitat, jo estic segur, que extraordinària. És el diccionari de referència d'una sola mà en filosofia al llarg de tots aquests anys. Per tant, jo confio molt que ho continuï sent. Tinc comprovat amb tots els meus anys d'experiència que és un diccionari que no només està a les biblioteques de gent que es dedica a la filosofia, sinó de molta altra gent,
Jo conec arquitectes, artistes, sociòlegs, psicòlegs, dissenyadors, tot el que vosaltres podeu imaginar, que tenen el diccionari Ferrater. Per què? Perquè Ferrater tenia l'extraordinària habilitat d'aclarir d'una manera diàfana, d'una manera simple, conceptes molt complexos. Em sembla que els afegitons que ara s'han fet, que al fi i al cap mai no seran més del 10%, i que ara no ho són ni de bon tros, ara són l'1-3%, potser, o una cosa així, també s'ha aconseguit, perquè això és el que es pretén, que estigui a l'abast de tothom. I una altra cosa que em penso que s'ha de dir és que es posa el diccionari a disposició dels estudiants i de la gent que el necessiti durant 2 mesos de forma gratuïta. Ens sembla que l'actual situació de dificultat, tant econòmica com acadèmica, de molts estudiants fa que se'ls hagi de facilitar l'accés a l'altíssima cultura, que és el diccionari Ferrater, però d'una forma ben simple. I, per tant, la satisfacció és enorme i la meva felicitació a la càtedra Ferrater Mora i a l'actual director és absolutament total. Em fa una gran satisfacció de veure que les coses es fan tan ben fetes. Molt bé. És tot el que havíem de dir per ara. Hi hauria moltes coses a dir que podríem estar comentant, tant jo com el doctor Tarcabres, però no sé si algú dels presents vol fer alguna pregunta, té algun dubte. Per fer-ho, podeu, questions and answers, us identifiqueu, o podeu aixecar... Mirem el que vulguin. Sí. És veritat que us hem passat... És veritat que us hem passat... Com ha sigut l'art? Hi ha la pregunta, A veure si la llegeixo. Com ha sigut la resposta Llatinoamèrica? Exacte, com ha sigut la resposta de Llatinoamèrica. La resposta tradicional al diccionari ha sigut normalment exitèrri, extraordinària, és a dir, ha tingut un gran seguiment. Aquesta edició, com que la fem pública avui, pràcticament no n'hem fet com a diccionari difusió, hem fet difusió d'aquest acte de presentació, sobretot del que tindrà lloc d'aquí mitja horeta, i encara, per dir-ho així, encara falta... falta arribar molta gent, per això us hem convidat també vosaltres, perquè ens ajudeu a fer-ne difusió. Però estem convençuts que tindrà molta difusió. Si ja arribava molta gent al diccionari Ferrater Mora, moltes biblioteques hi eren, moltes biblioteques particulars i moltes biblioteques públiques hi eren, ara amb més raó ha d'entrar a les cases d'una mica tothom, sobretot dels que s'interessen per la filosofia, però no només. Com deia el doctor Terri Cabres, el diccionari Ferrater Mora ajuda a aclarir conceptes i nocions que tenen a veure amb el pensament, no només a gent especialitzada, també a gent que s'interessa. Per tant, la feina és de l'editorial, del segell editorial que se'n farà càrrec, la feina és nostra, de la càtedra, de difondre'l tant com sigui possible. Això és evident. I estem segur que a Sud-amèrica tindrà ressò. Hi ha una altra pregunta. En quins criteris s'escolliran les noves entrades que s'incorporaran? Que fa Clara Vicent, veig. Els criteris són, aquí hi ha evidentment moltes coses a dir, i és una bona pregunta perquè és una pregunta complicada, les bones preguntes són complicades, però els criteris, diríem, són els que habitualment, jo penso, s'utilitzen en aquests casos, que és tenir a veure amb la importància, l'urgència, i la solvència de la qualitat que es pugui donar a l'entrada. A vegades hi haurà entrades que seran clarament urgents, però que no disposarem, per la raó que sigui en aquell moment, d'un especialista que la pugui respondre, i malgrat que sigui urgent haurem d'esperar una mica més a trobar algú especialitzat, però el trobarem perquè arribem a molta gent des de la càtedra. L'urgència, és evident que per tenir un diccionari actualitzat hem d'introduir aquells que
és més urgent que hi sigui, és a dir, que haurien de ser-hi, si encara no hi és urgent que hi sigui. I llavors la importància. És curiós que hi ha entrades que no hi eren que ara ens semblen... sembla estrany que no hi siguin. Jo si proposo l'exemple, per exemple, Hannah Arendt. Hannah Arendt és coneguda, és, jo diria que una de les pensadores més conegudes que hi ha en la història del pensament contemporani i, curiosament, no hi era en el diccionari. Curiosament, no hi era. S'hi havia d'incorporar urgentment. En aquest cas, disposàvem d'un especialista molt solvent, Fina Virlés, per poder fer l'entrada en qüestió i s'ha fet, s'hi ha incorporat. Per tant, aquests criteris, el d'urgència, importància, urgència, importància i solvència de la persona que ho escriu és el que d'alguna manera determinaran que incorporem noves entrades. Terry, què et sembla si contestes tu la següent, que ens formula... No sé contestar, sí, si la sé contestar, sí, a veure. Te la llegeixo, no sé si la veus, diu, hi ha alguna obra... alguna altra obra equivalent d'algun altre autor o autors en altres llengües? Hi ha la grandíssima, la britànica, per exemple, oi? És a dir, hi ha enciclopèdies absolutament monumentals en les grans llengües europees, que són les que nosaltres, europees o americanes, diríem, no? Que nosaltres coneixem, perquè la veritat és que en xinès o en rus jo no sóc capaç de jutjar-ho si són bones o no són bones. Oi? Però d'una sola persona cap. Justament per què? Perquè la complexitat que comporta fer una obra així és brutal. Ja dic que ell va començar quan li van encarregar l'any 41, i va fer un volum, i després en va fer dos, i després en va fer tres, i després en va fer quatre. I jo li he vist al costat de la taula, a Ferreter, els papers, perquè ella llavors ho escrivia a màquina, esclar, encara, oi? Els papers que arribaven gairebé fins al sostre, fins al sostre, pam, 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 pam. I ell mateix es lamentava, pobre, que l'absorbia de tal manera el diccionari, que li agradava de fer-lo, però l'absorbia de tal manera que temia... que el diccionari tapés la seva obra original com a filòsof. I que, per tant, ell ho sentia una mica això malament, pensava, se'm coneixerà menys per l'obra que jo he fet que per aquesta gran obra de diccionari. I en part, doncs, segurament que ha sigut així. Hi ha molta gent que sap què és el diccionari Ferreter Mora i, en canvi, no ha llegit cap obra d'ell, cosa que jo recomanaria, perquè té coses boníssimes, perquè és realment molt bo, ho ha dit en Joan. És un dels grans filòsofs, és el gran filòsof català del segle XX, això segur, i un dels grans filòsofs d'Espanya del segle XX, això seguríssim. Per tant, sí que hi ha moltes altres obres i les trobareu amb gran facilitat, però d'aquestes dimensions, d'aquesta qualitat i d'aquesta, fins i tot, completesa, i ara explico què vull dir, no n'hi ha cap altra feta per una sola mà. Completesa vull dir que Ferreter, que va tenir la desgràcia de l'exili, va tenir la sort, per dir-ho així, enorme, de que quan va anar a Amèrica ell estava preparat amb la filosofia europea. Estava molt preparat, havia tingut Joaquim Xirau com a professor, etc. I arriba a Amèrica i es troba amb la filosofia, diguem-ne, analítica, amb la lògica matemàtica, amb tota una colla de coses que, evidentment, després de la Guerra Civil Espanyola, a Espanya no en tenia ni idea absolutament ningú. I ell, doncs, va fer el salt cap a aquest món i, per tant, ha fet una espècie de casament extraordinari del pensament occidental en branques molt diverses. Això, des del meu punt de vista, no ho té ningú més que ell. Arriba el missatge, sí? Esperem que li hagi arribat. Són estranyes aquestes coses telemàtiques. Són estranyes. Vosaltres, periodistes, imagino que estareu ja, començareu a estar acostumats. No sé si hi ha res més. Ens fan una pregunta, si és que hi ha cap més altra pregunta. No que facin propaganda. Sembla que no. Doncs us hem passat el dossier. És veritat que en el dossier hi teniu molta,
i ahí teniu tota la teca, la informació més concreta, eh? Més concreta i detallada d'aquest diccionari, eh? I de la tasca que hi hem fet. També hi teniu informació sobre la importància del diccionari i la importància de Ferreter Mora. Calia fer aquesta presentació davant de la premsa. Si no teniu més preguntes, ho entenem, eh? Ho entenem. Nosaltres ara haurem d'abandonar aquest espai i haurem d'anar a un altre, perquè a les 5, pròpiament dit, tenim l'acte públic de presentació ja més a la gent. Eh? Jo només voldria aprofitar per dir que, si d'alguna cosa val el meu criteri i la meva opinió, als amics periodistes, que pensin i que diguin una cosa que és veritat. La presentació d'aquesta obra és un esdeveniment cultural de primera magnitud en aquest país. Absolutament de primera magnitud. En aquest sentit, estaria bé de no passar-ho simplement com una cosa més. Això no és, per dir-ho així, un llibre més, encara que hi hagi llibres molt interessants. Això és una eina d'educació, de formació i de reflexió absolutament excepcional. I gràcies.